A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. El segon Congrés Internacional de la Guerra Civil a les Terres de l'Ebre ha finalitzat aquest diumenge a Gandesa amb un èxit de participació i assistència en totes les seves conferències i activitats. La mitjana d'assistència en les sessions del Congrés ronda les 70 persones, amb un total de 200 persones diferents entre totes elles. Durant aquests dies s'han tractat diferents temes novedosos i desconeguts sobre la Guerra Civil al territori. Així ho explica el director del Comitè Científic del Congrés, Josep Serrano. Després hem parlat també de temes molt diversos, la guerra marítima, hem parlat de la xarxa sanitària, hem parlat de les dones, les fosses comunes, i avui també sobre la fotografia de la Guerra Civil, temes molt diversos, no?, que complementen de fer-lo del primer congrés que vam fer l'any 21. En aquest sentit, Alfons Aragonès, director general de Memòria Democràtica de la Generalitat de Catalunya, ha valorat positivament l'aportació de noves perspectives i descobriments. S'han aportat noves visions, nous temes, s'han aportat noves descobertes, la qual cosa demostra que encara tenim moltes coses per aprendre, moltes coses per descobrir sobre la Guerra Civil en general i sobre la Guerra Civil a Terres de l'Ebre en particular. Les ponències que s'han presentat porten una perspectiva de gènere, porten perspectives internacionals, es parla de brigadistes, es parla d'història i es parla també de patrimoni i de memòria. I per tant, jo crec que és molt important que es continuïn celebrant aquest tipus de congressos perquè ens ajuden a descobrir coses sobre el passat, però també ens ajuden a descobrir coses del present. D'altra banda, l'alcalde Carles Luz ha assegurat que el congrés es vol expandir pel territori ebrenc. Hi ha una part de generositat, no tan sols de Gandesa, sinó d'esta organització, del Josep Serrano Daura i del Ramon Gironès al capdavant, de que el que volem és escampar-ho a nivell de Terres de l'Ebre. Per tant, vam fer-ho a Tortosa, ho vam fer a Móra d'Ebre i ho estem fent a Gandesa. I la idea és continuar en aquesta dinàmica. Aquest diumenge s'han presentat les actes digitals de l'anterior congrés amb l'objectiu que els coneixements exposats estiguin a l'abast de tota la societat.